Tradición Soler, de Sacameli y de otros territorios de Cataluña y de Baleares. Muchas gracias. Doncs he de dir que estem molt contents d'haver guanyat amb el nostre bloc Aracne, amb ells de la Liga i nostres, i que mireu els nostres mèrits el que hem pogut aconseguir. Estem molt contents. Gràcies. Estem realment molt orgullosos d'haver-lo guanyat. Ens han donat aquesta baldufa petitona commemorativa com a símbol de tot l'esforç que hem fet. I bé, doncs, en nom de la resta de companys que hem estat treballant durant tots aquests anys en el blog, doncs moltes gràcies.